Avui dissabte, dia 10 de maig, els alumnes i els professors del Centre Musical de Valldoreix han omplert de música la nau de cultura per commemorar el 10è aniversari de la institució valldoreixenca. Hola, estem amb Manel Cerdà, director i professor del Centre Musical de Valldoreix. Hola, bona tarda. Bona tarda. L'escola ha passat de tenir 40 alumnes a tenir-ne gairebé 200. Quina és la clau de l'èxit? Bé, jo crec que la clau de l'èxit primer és la implicació del professorat, que des del primer moment doncs, va apostar per aquesta idea, i vaja, la constància, anar picant pedra, intentar que això, que l'escola funcioni, i al final jo crec que és la confiança dels pares cap al professorat que realment ha fet que, mica en mica, anem tenint més alumnes, i ara puguem parlar d'això, d'uns 200 alumnes ben bons. Quin tipus d'ensenyança duen a terme l'escola que els diferenciï de les altres escoles que ensenyen música? Home, a veure, ensenyança que els diferenciï, més o menys totes seguim un programa curricular. El que passa és que a l'escola el que hem potenciat molt és el que seria el treball en grup. El treball en grup és una miqueta la mostra que farem durant tot el dia d'avui. Veiem els nens petits que han fet una cantata tots plegats, com el concert que farem ara, que és tots els conjunts de l'escola, com el concert que farem al vespre, que hem fet una mega orquestra de 50 nens i també una orquestra de professors. Llavors jo crec que aquest el que ens diferencia és que per sobre de tot posem aquest criteri per davant, i això el que fa també és motivar els alumnes, perquè allò que troben en el grup a vegades no ho troben en el treball individual. Molt bé, doncs moltes gràcies, Manel, i sort amb el que queda. Un concert dels més petits del Centre Musical de Valldoreix ha donat el tret de sortida a la jornada, que ha continuat per la tarda amb un concert dels grups de cambra de l'escola. La jornada ha clos amb el concert commemoratiu del 10è aniversari del Centre Musical a càrrec dels seus professors i de l'orquestra. De música que es va fer l'any 1998 al Casal de Cultura de Valldoreix, va sorgir el Centre Musical. El Centre Musical està format per un professorat jove i amb iniciatives pedagògiques noves i alternatives, que busquen la diversió de l'alumnat. L'abril del 2004, el Centre Musical es trasllada a un nou edifici i formen una escola, que amb els anys ha passat de tenir 40 alumnes per curs a gairebé 200.